La fe en Jesucrist, jo diria que hi ha una qüestió bàsica, que és la qüestió de la veritat. El missatge de Jesús és veritat o és mentida? I aquesta seria la qüestió tant pel que creu com pel que és ateu. Un cop decidit que el missatge de Jesús és veritat, a partir d'aquí no valen les mitges tintes, no val ser cristià a mitges. Si creiem que realment és veritat, això t'obliga a molt i també et dona molt, naturalment. Jo sóc una persona que resa, necessito resar. I, per exemple, en el meu cas, reso bastant el rosari i necessito resar, és una necessitat. La qüestió de la meva relació amb Déu i amb Jesús, jo noto que té una resposta. No sempre tens moments de gràcia, naturalment, tens moments que és una qüestió evident, el tens a Jesús al teu costat, tens a la Verge Maria i perceps la seva proximitat, no? Però això són moments de gràcia que duren poc. Llavors tens llargues estones, dies, de vegades mesos, en què no sents res, no perceps res i no sents res. Però llavors es tracta d'agafar-te en aquests moments de gràcia i dir, sí, jo en aquell moment vaig percebre això i de fet jo no podria viure sense fe, ni puc entendre la gent que viuen sense Déu. No sé, ni entenc, jo diria que a la seva vida s'han de fabricar alegries contínuament per poder anar aguantant. Jo no necessito fabricar-me alegries. Hi ha coses que et venen donades i ets acompanyat. Crec en l'altre món, crec en què quan jo em mori allà em trobaré gent que m'està esperant, em trobaré els amics, em trobaré els familiars i em trobaré amb els sants als quals he resat i em trobaré amb Jesús i em trobaré amb la Verge Maria. I aquesta és la meva fe.